Esteu escoltant el tastet de ràdio de les escoles de Barcelona a Ràdio Canòdrom, el lloc on la teva veu és l'important. Hola, som el grup de Vermell 5è d'Escola Ferrer i Guàrdia i avui parlarem sobre el tema Ciutat Amable. Som Emiliano, Alison, la Meredith, Giancarlos i jo, Mario. Volem explicar per què aquest tema és important. Quin tema heu triat i per què ho heu escollit? Hem triat el tema de Ciutat Amable perquè és un tema important, cal parlar-ne i ens agradaria que tothom fes una reflexió. Què passa actualment amb aquest tema a la ciutat? Actualment els carrers estan molt bruts i de vegades són perillosos. Què us agradaria millorar? Ens agradaria que els carrers estiguessin més nets i hi hagués més diversitat per a jugar als parcs per a totes les edats. Qui creieu que pot ajudar a canviar aquesta situació? O pot canviar l'Ajuntament i les persones. On és més important fer aquest canvi? S'ha de fer sobretot al barri i a la ciutat. I vosaltres, què podeu fer? Nosaltres podem ajudar sense embrutar els carrers ni els parcs. Una ciutat amable és on tothom posa de la seva part. Entre tots podem fer una ciutat més amable i sostenible. Gràcies per escoltar-nos i per la vostra atenció. Si vols seguir escoltant, apunta't al nostre butlletí a través de la nostra web. I no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Gràcies per escoltar el tastet de ràdio de Ràdio Canòdrom.